Nosaltres, Biel Ramis, tenim na Cristina Gómez, ella és candidata de Som Bases, vicepresidenta del Consell de Menorca, que avui, a més, se troba en els estudis de Mallorca, d'aquí també una estona se n'ha d'anar a agafar un avió cap a Menorca. Cristina, bon dia. Bon dia. Benvinguda al nostre programa. Moltíssimes gràcies. Ella és candidata a la Secretaria General de Podem a les Illes Balears i li he fet una pregunta fora d'antena des de la més meva pura innocència, Biel Ramis. Li dic, i com així jo te conec tan poc, no te tinc vist una gent mediàtica? Diu, molt bona pregunta. Dic, ja, pendant. Dic, ja, amigo. A qualcú no li interessa. A qualcú no li ha interessat que fos molt mediàtic. Així ja començarem a conèixer segons quines formes, m'entén el que vull dir, de Podemos. I espero que en la nova secretària o secretari general que entri que enviïn aquestes formes. Per què no sabíem qui eres tu si ja estàs dins Podemos i no ets ni més ni manco que hi és poco que la vicepresidenta del Consell de Menorca? Clar, aquesta pregunta l'haurien de traslladar a els altres, no?, d'alguna manera, perquè nosaltres fa bastant de temps que estem rodant, que estem funcionant. Hem participat dins aquest procés electoral tal com toca, redactant documents, demanant participació de professionals, ciutadana, per ajudar a fer aquests documents. Tothom sabia que existiríem i que existíem perquè tenim uns antecedents que ara vos explicaré. El cert és que quan hem entrat ja en el procés electoral ens hem trobat que, bé, ho hem de dir clarament, hi ha dues opcions molt potents des d'un punt de vista mediàtic. Una, perquè realment, si jo diré les coses tal com són les meves opinions, llavors, són percepcions i són opinions, però crec que és objectivable. Una de les opcions, si entreu a la llista que presenta, més d'un 50%, quasi un 60% dels seus candidats de la llista és gent que està fent feines a les institucions o fins i tot contractada pel partit, professionals de comunicació del propi partit. Llavors, és una lluita de David contra Goliat. Una altra opció també potent que se presenta té una dinàmica que ve de molt de temps d'estructura de partit, perquè provenen d'un altre partit que es va integrar dins Podem, i després hi ha dues opcions més que som nosaltres, som Bases i el Podem que volem, que sortim de les bases directament, ja entrarem en detall, i és una lluita de David contra Goliat, però tal com jo li dic a tothom, en David, que són nosaltres, no mos fa por en Goliat, així que no hi ha cap problema. I estem aquí a explicar per què existim i des de quan venim i què és el que volem. I de Biel Ramis, per on començam? I contestant alguna d'aquestes preguntes que la senyora Gómez acaba de dir, qui són vostès i per què se presenten? Bé, nosaltres sortim d'un moviment que estava latent, però que existia des de fa molt de temps a Podem. Molts dels meus companys, i jo inclosa, van firmar el manifest de Sineu. Provenim ja d'aquest moviment reivindicatiu, que segur que coneixeu, que ja demanava més democràcia, més participació i més transparència. Van ser molt pocs els càrrecs públics que mos vam atrevir a defensar el contingut del manifest de Sineu. Jo diria que, a més, amb cert risc de rebeldia, d'aparentar rebeldia. Jo he estat una rebel tota la meva vida i tal com dic, no deixaré de ser rebel precisament ara que estic dins Podem, que m'oferia un canal de rebeldia sèria, ordenada, i no ho deixaré de fer. I per tant hem de posar damunt la taula, que no és el mateix que denunciar, però ho hem de posar damunt la taula, totes les mancances que des de fa ja molt de temps venim explicant. Rebeldia, moltes vegades el sinònim està emprenyat. Quan i per què decideixes rebel·lar-te, si te puc tutejar, rebel·lar-te en contra, diguéssim, de la línia oficial de Podem que haurà fallat des del moment que firmes el manifest de Sineu, queda claríssim, però què és el que més greu t'ha sabut tu de Podemos? Jo puc explicar la meva vivència, però crec que hi ha una afinitat molt forta amb el resto de companys de Som Bases respecte d'aquestes vivències. Vam entrar dins Podem després de 4 anys de la legislatura anterior molt potents. Jo estava molt implicada en temes d'educació allà a Menorca. Hi havia un sentiment de que podia ser un canal d'ordenar aquestes reivindicacions i de dur-les a dalt. Al final, si no fas política, te l'acaben fent. Aquest era un sentiment que tenien molt clar. Surt Podem, en aquell moment, mos animora a molts i a moltes, amb la força que surt, en la reivindicació,
I jo vos explicaré, quan vaig descobrir Podem, a Plaza Podemos, eren unes vacances del mes d'agost, que és l'únic moment que tinc per anar fent recerca i tal, vaig dir, ostres, pensen com jo. No jo com ells, jo vaig dir, ostres, pensen com jo. I a partir d'aquí me poso a averiguar un poc i efectivament me sent superidentificada. I per què me sent molt identificada? Perquè era una proposta absolutament de democràcia participativa, no de democràcia representativa, que és el que venim ja menjant des de fa molt d'anys, durant tots els records que jo tinc de la política espanyola, amb tots els avantatges i inconvenients, però jo crec que és una fase superadíssima, s'ha de ser democràcia representativa, i podem oferir aquesta possibilitat a través del que es diu també democràcia líquida, que és donar vot a l'assemblea, amb assemblees constants. Això és el que se mos oferia. Clar, va passant el temps, jo tinc la gran sort de que me present a les eleccions i surt com a consellera en el Consell de Menorca. Som consellera de Serveis Generals, Participació Ciutadana i Transparència, també som vicepresidenta segona, que és una funció accessòria a lo de la conselleria, i ho vam viure amb una il·lusió. Allò va ser com un tsunami i te sents protagonista d'aquell tsunami, però un tsunami positiu, no? Llavors, al principi no n'érem conscients, degut a aquest superèxit que vam tenir, no? Però a poc te'n vas donar compte que el que es prometia que havia de fet ser no succeeix, i jo me'n dono compte com a càrrec, perquè sempre me vaig creure allò de manar obeint, de mandar obedeciendo, i te'n dones compte que quan estàs fent política de gestió, com és el meu cas, no tots els temes estan inclosos en els programes electorals, ni tots els temes els acordes quan fas acords de govern. Nosaltres a Menorca governem amb PSOE i amb més. Clar, fas uns acords, però surten temes que no estan inclosos. Llavors, evidentment, la línia política, sobretot d'aquests temes no inclosos, mos l'ha de donar el partit. 2 anys demanant assemblees. Perdona? Com a càrrec. I només hem estat convocats a assemblea en períodes electorals. Però si vosaltres éreu els amos de les assemblees, dels círculos, de xerrar, de votar, de parlar... Jo te puc dir que el 99% del meu partit continua pensant que aquesta és la manera de funcionar. No s'ha fet. Del teu partit de Sevilla o del teu partit estatal? Aparentment tothom pensa que ha de ser així. Nosaltres, mira, una de les coses que puc dir que defensam amb més contundència és que intentam ser coherents, perquè no som el que deim que som el que feim. Llavors, si es ve que som assemblearis, s'hauria de notar, haurien de fer assemblees, i assemblees de deber. Resulta que no ens feim perquè Agora Voting cobra 3.000 euros. I aquesta és l'excusa per no fer assemblees. Clar, no estic gens d'acord. Llavors, tenim mancances molt potents en tema en democràcia, en participació i en transparència. Moltes coses s'han fet bé. Hem tingut un èxit que jo crec que és inigualable. Vull dir, no hi ha un cas com el de Podem, que entra de zero i arriba a les quotes de representació que aconsegueix, tant a nivell estatal com aquí a Balears. Som el segon partit, no?, a nivell aquí de Balears. Entram a governar directament, és a dir, és un èxit, és contundent, però és allò, és com la gent que festeja, no?, o s'amor, que no és l'important, és regar-lo, les plantes s'han de regar. Llavors, a més, el perfil de la gent de Podem és molt crític, és molt rebel. Els lemes, els dibuixos, tot aquest màrqueting, al principi serveix per enganxar, però majoritàriament no estem perquè no es facin les coses que es van prometre. Tinc exemples concrets, però m'estim més que m'hagueu demanant. Doncs la paraula ja n'envia el Rami, però una mini pregunta. Si imaginem que diumenge, que per cert se parla tant de votar ara, diumenge hi ha eleccions generals, eleccions autonòmiques, tal i com molta gent de Podem a mi m'han manifestat, i me diu en compte, se fessin eleccions, repeteix, tal com està Podem en aquests moments, no només se pellaria un batacazo, sinó que podríem parlar de que Podem perdria representació en moltes institucions, ajuntaments i institucions, per aquesta desencant dels seus propis votants i o membres que formen part de governs. Ho comparteixes? No. Amb aquesta contundència, no. Crec que aquests 2 anys estan suposant més un desgast
un plus per millorar els resultats anteriors. I t'he demanat això? Sí, però m'has dit pràcticament que desapareixerien i això no. Puc entendre que tinguis aquesta opinió, però no la comparteix. El que crec que és una oportunitat única i potser darrere per donar un canvi amb aquestes primàries. Si amb aquestes primàries de Podem no aconseguim recuperar l'esperit i la força inicials, que gent que jo conec al redador meu, mos vam apuntar, jo tota la vida m'ha agradat la política, mai se m'havia imaginat, ni m'havia passat pel cap, entrar a militar a un partit polític, mai, i m'encanta la política. Per què? Perquè me semblaven estructures absolutament enquistades, clientelars. Llavors, i de com vius tu des de la teva òptica quan van sortir les gravacions que aquí a Canal 4 les vàrem treure amb exclusiva, enviar els Ramis, Canal 4 Diario, en Joan Martí va fer una feina exhaustiva. Com viu una persona com tu les gravacions? Ara ja no hi ha comitè de garanties, etcètera. Bé, antes has dit una cosa molt important. Jo trobo que a Podem li fa falta democràcia, transparència, que són les pilars bases i fonamentals que predicàvem al principi. Com ho van viure tot aquesta endemesa? És molt senzill. Assumint un nou risc, si tu entres a la presentació de la meva candidatura, veuràs que els primers paràgrafs de la meva candidatura xerren d'aquests enregistraments. És a dir, quan vaig firmar el manifest de Sineu, jo diria que era abans del tema dels enregistraments, però tot aquest succés que va aflorar, jo et puc dir que me va fer vergonya sortir al carrer perquè som un càrrec públic. Jo estava molt orgullosa de ser una representant de Podem, de tenir un càrrec institucional i de poder defensar la ideologia de Podem allà on som, que és el Consell Insular. Després de sentir aquells enregistraments, me va fer vergonya sortir al carrer. I no he deixat el tema, és a dir, no és reivindicar per reivindicar ni protestar per protestar. Si tu vas a la meva presentació, a la representació de tota la meva candidatura, és un dels primers paràgrafs. Perquè he de dir que un se queda amb la sensació, i està escrit, que hi ha una doble vara de medir, no? Alguns han estat sancionats molt ràpidament, de forma fulminant. Jo no m'agrada entrar a jutjar expedients, perquè crec que, com que som advocada, tinc molt interioritzat que si no tens els papers i ets els llegits és millor no opinar, perquè està ple d'opinadors en el món. Però el que tinc clar és que el que vaig sentir amb aquells enregistraments no és possible que hagi quedat amb una simple dimissió, una única dimissió, que provoca la implosió de la Comissió de Garanties i, per tant, com si no hagués passat res. Llavors, això seria un poc el perfil crític, però també m'agradaria que quedés molt clar que tenim un projecte, que no ens quedam només en la crítica del que ha passat, sinó que pensam que som el projecte... De fet, som imprescindibles, i ho he de dir, pot sonar un poc petulant, però crec que som imprescindibles. I ho diré, si voleu, vos dono 2 o 3 motius de per què penso això. Som la candidatura que més defensa els cercles. Nosaltres pensam que els cercles van ser el primigeni de Podem, són les bases, ets la gent que està al carrer, ets la gent dels municipis, ets la gent dels territoris. Llavors, les altres candidatures, no totes, el Podem que volem estaria molt en la nostra línia també, però les 2 candidatures principals, tant si llegeixes els seus documents com si a la vegada escoltes les seves declaracions, arribaràs a la conclusió que els cercles per ells és una fase superada i no sé si alguns mai hi van creure. Jo, per exemple, l'altre dia vam fer un debat a Marratxí en les 4 candidatures i clar, vaig sentir a Ana May de la Concha dir que los cargos no podran ir a los círculos o no pueden ir porque no tienen tiempo. Llavors jo vaig quedar esbadalida. Com a mínim anaràs en el cercle del qual vas sortir, no? Jo duc 2 anys que no he fallat a cap reunió del meu cercle, que és el cercle d'amor, i reconec que m'hauria d'haver passat japes de Ciutadella, de Sant Lluís i de Castell. És a dir, sempre podem millorar. No sempre un fa les coses 100%, però escoltar avui a Podem, a una candidata, amb el sentiment de desafecció que sabem que existeix, que los cargos no tienen tiempo de ir a los círculos, clar, i això enllaçaria amb un altre tema molt important, que és l'acumulació de càrrecs. Hi ha 2 llistes, una sobretot, però 2, que presenten un munt de candidats que ja estan acumulant càrrecs, de tal forma que jo diria que fins i tot estan incomplint el màxim que preveu Vista Alegre 2 d'un càrrec institucional i un d'orgànic. Llavors, aquesta pretensió d'optar a més càrrecs realment mata per diverses vessants. En primer lloc, és acumulació de poder.
Mos haurien de demanar aquesta ànsia d'acumulació de poder, per què, no? En segon lloc, priva de participar a gent capaç, que en tenien molta, que realment s'ha quedat despenjada del projecte, perquè arriba un moment que sa vida només dels cercles, que després en voldria xerrar, si no cuidam els cercles i els dotam de recursos i d'autonomia, a la gent al final se sent utilitzada, perquè la empres per ferrar pòsters el dia de les eleccions o muntar taules als carrers reivindicatives. Això no val, perquè a més hi havia molta sabidoria popular i molta intel·ligència col·lectiva dins els cercles. Hi havia fuita? S'ha llançada l'oportuna? Està tothom esperant aquesta oportunitat. Estic convençuda que la gent hi és. La gent hi és. És a dir, l'altre dia van anar al Cercle Aragó de Palma, que feia molt que no es reunia. Nosaltres hem fet una ruta de cercles. Crec que som l'única candidatura que ha fet ruta de cercles. I posaria com a exemple Aragó, que feia molt que estava aturat. Havien reclamat... Clar, és un conjunt de barriades de Palma de 80.000 habitants. Havien demanat un petit local, un equip informàtic. Això no se'ls ha donat. Llavors, és que una barriada o un conjunt de barriades de 80.000 habitants no hagin tingut recursos ja durant 2 anys, al principi podem entendre que no hi ha doblers, que no hagin tingut recursos per dur a terme la seva activitat, és del tot infumable. I recordem, Biel, que tots els càrrecs públics de Podem donen un percentatge en el partit polític precisament per fer coses, per estar dos bés en fer coses. Un llotger d'un lotxalet, i si emolcar un ordenador i hi ha qualcú, un paper, tinta, no sé. Queden 5 minuts, Biel, que arribem al final de l'entrevista. Senyora Gómez, jo la sento a vostè i sent el Podemos de fa molt de temps. De fa molt de temps. Per tant, la gent que ara que governa Podem aquí a les Balears, per vostè, se n'han d'anar ja, però ja vol dir ara mateix. Alberto Jarabo, Laura Camargo, Jurado, la gent que està al Consell, la gent que està en el Parlament... Mireu, jo vaig formar part del Consell Ciutadà Insular de Menorca i vaig dimitir quan vaig començar a veure que les coses no anaven tal com es havia promès. I vull posar un exemple. Ana Maia de la Concha, que ha estat secretària general i encara ho és de Menorca, va sortir avalada per ser candidata en el Senat per Menorca. Avalada amb una assemblea, que no li podem dir assemblea perquè les assemblees són telemàtiques, però era una reunió presencial on vam decidir avalar-la per anar al Senat. En sol demà, a primera hora, només va passar un vespre, va sortir com a candidat en el Congrés per Balears. Encara és hora que mos han d'explicar per què el resultat d'una assemblea va quedar absolutament diluït. Mos van quedar sense candidata. Van haver d'enviar una candidata, una persona de Mallorca, per fer de representant del Senat per Menorca. De Barratxí. Que l'estimo un munt, que és molt bona persona, però si ja d'entrada el resultat de les assemblees no només no es fan cas, sinó que a més es decideix en contrari a que jo en aquell procés de les eleccions estatals vaig dimitir del TCI. Resposta a la pregunta que me feies. Crec molt en la democràcia i en la intel·ligència col·lectiva. Espero que tot aquest sentiment de decepció, de desafectació, torni i voti, perquè molt matem que molta gent ja està amb altres històries i l'hem perduda. La meva lluita i la dels meus companys, que tenc uns companys que són una passada, tenim representació a Menorca, Mallorca i a Eivissa, una passada de gent, estem en el perfil que tu dius, som amb el perfil dels inicis de Podem, espero que la gent validi el seu DNI i com que puc, vull demanar el vot per son bases, que tota aquesta gent desafectada pensi que té una oportunitat, potser la darrera, per recuperar el que era Podem dels inicis. Me sap molt de greu com a comunicador que no t'hagin deixat xerrar, perquè si tens una cosa que xerres clar, i som així de sincers, no t'hagin deixat xerrar sap greu qualsevol mitjà de comunicació, i jo no te coneixem, me sap greu. I veure que se fan aquest tipus de pràctiques són horribles, perquè si tens una cosa, convergirem o no convergirem en les idees, ens vendrà bé o no ens vendrà bé, però si xerres clar. I això el que hem demanat és els ciutadans de peu, siguem del color que siguem, els que ens representen i que en el final votam, xerrin clar,
i que no mos girin la xilota del pop quan els convé. En Biel vol fer una darrera acotació, ràpidament. Sí, jo volia tornar-li a fer la mateixa pregunta que li he fet abans, que no me l'ha contestada. Els actuals dirigents de Podem, Alberto Jarabo, Laura Camargo i tots els càrrecs institucionals que estan col·locats a llocs de privilegi, se n'han d'anar ja, ara mateix? A veure, els càrrecs electes, que no és el que me demanes, estan elegits per la gent que ens va votar. Els càrrecs orgànics, jo som molt partidària de ser microcirurgia, no de grans operacions arrolladores que passen amb unes estanars i no miren, no? Crec que hi ha gent que va tenir la seva oportunitat, n'has esmentat uns quants, que ara surten dient que faran moltes coses que són les que nosaltres venim dient des de Sineu, però és que jo crec que ja ha passat la seva oportunitat. La gent, la secretària política, na Laura, que és molt potent, és una gran portaveu, na Alberto Jarabo, tota aquesta gent ha tingut 2 anys per fer el que ens diuen que ara faran. Llavors, hi ha molta gent que s'ho creu de debè i que estan penguent per agafar relleu. I per això demanes votes són bases. Clara, concisa, directa, estimada Cristina Gómez, quan vulguis ja t'ho dic ara, ja fa tot en sèrio de més, fora broma, no tinguin manies, molestem-nos, empleem-nos, utilitzem-nos, Canal 4, Ràdio, Televisió, Xateva i diario.com, com no pot ser d'altra manera per lo que mos hagi de menester. Moltíssimes gràcies. Fins a la pròxima.